Hola a tothom, gràcies per compartir amb nosaltres aquest espai de Terra de Marca 21, un programa del grup Terra Mar Televisió en col·laboració amb tota la República. Avui, excepcionalment, ho estem emetent des del plató de ETV Llobregat. Fa uns mesos, el nostre convidat d'avui escrivia un article titulat «Vivim en el paisatge», una reflexió a fons sobre el pla territorial del Penedès. Entre altres aspectes, deia «molt pla i poc paisatge». Un 95% del temps s'ha dissertat sobre la necessitat, estava parlant de la presentació d'aquest pla, sobre la necessitat de ser solidaris amb la resta del país, acollida de població sobrant de l'àrea metropolitana de Barcelona, la necessitat d'instal·lar plaques solars sobre les vinyes, l'acceptació de polígons lingüístics i un 5% a la carta del paisatge. Un detall significatiu del valor residual que se li dona dins del pla, a la vegueria i de retruc als seus paisatges, tot i que, segons la Unió Europea, són un dels principals elements que qualifiquen, singularitzen i valoritzen el territori, sobretot els agrícoles, en una època on l'agricultura es fa cada vegada més imprescindible i necessària. El paisatge és un valor en alça i el pla el menysté substituint-lo per l'asfalt dels polígons. Avui, a Terra de Marca 21, en parlarem amb l'autor d'aquest article, amb en Pere Batlle. Pau Batlle, perdó, és que sempre passa igual, ho escric malament i després ho repeteixo. Amb Pau Batlle, arquitecte, màster en arquitectura del paisatge. A mi m'agradaria preguntar, en principi, què és arquitectura del paisatge? Més o menys ho entenc, però què és arquitectura del paisatge? Bueno, és un problema de competències, pràcticament, perquè resulta que el paisatge tothom se'l vol fer seu, no? Per exemple, el geògraf o altres, diríem, els antropòlegs, tots parlen del seu propi paisatge. Llavors, arquitectura, quan es va iniciar l'arquitectura era molt d'arquitectura, o sigui, de l'edifici, no? Sí, clar, normalment entens arquitectura per això, no? Construcció d'edificis. I després hi ha la planificació urbanística, que seria el Pla Cerdà, tot això, no? O sigui, que és la part urbanística i de planificació. I no hi entrava res de paisatge. I va ser, ja fa 30 anys que es va instaurar l'ensenyament del paisatge dintre l'arquitectura. Llavors se li va dir arquitectura del paisatge, una mica per lligar les dues coses, no? Parlarem del que puguem, amb aquests 25 minuts que tenim, però en principi parlaríem d'aquest pla parcial, territorial, pla territorial parcial de la vegueria del Penedès. I tu indicaves, i ara ens passen la següent imatge, indicaves que en tot cas, doncs, hi ha 3 elements claus per desenvolupar un model territorial equilibrat. I el primer element el tindríem una mica en relació amb aquesta imatge, que encara no es veu el que diu a baix, però que diu estructura ferroviària, i que tu en dius resoldre una mica aquesta mobilitat, no? I fer-ho de manera sostenible, no? Bueno, pensa que la planificació territorial a Catalunya, però bàsicament a tot l'estat espanyol, ve del segle passat. O sigui, pràcticament tots els plans territorials, excepte aquest, el que estem treballant, diríem, el de la vegueria Penedès, tots provenen o bé de finals del segle passat i s'aproven alguns al principi d'aquest segle. Però, en definitiva, tots porten una mica la impronta del desenvolupisme dels anys del segle XX. O sigui, aquesta idea, per exemple, els plans d'infraestructures viàries dels anys 60, que són les autopistes, i això encara perduren avui dia amb el quart cinturó, etc. Aquesta imatge que mirem és com ho tenim ara, diguem-ne, aquesta xarxa? No, aquesta xarxa és la que jo proposo. La que proposes, aclarim-ho, No, però aquest és el gran tema. Bueno, anem aquí. O sigui, segle XX, autopistes. Segle XXI, ferroviari. Xarxa ferroviària. Això està claríssim perquè és el transport públic i perquè, a més, el transport de mercaderies està contaminant totalment el territori. Pensa que des de tots els barcos que venen des de la Xina, passant, diríem, pel Mediterrani, arriben als ports de Tarragona i Barcelona i en aquests moments, el 19, que pràcticament ara s'ha tornat a posar una mica més que el 19, donat de la pandèmia, entre el port de Tarragona i Barcelona hi transiten entre entrades i sortides uns 100 milions de tones anuals.
Què vol dir això? Vol dir una brutalitat, diríem, de transport. O sigui, pensa que només hi ha un 3 o un 4% que va per tren. El resto va per camions, per tràilers, no? I llavors això és un impacte enorme, no? I llavors dius, per què no han plantejat seriosament els elements pensants, les organitzacions, Adif, l'Estat, la Generalitat, no? Perquè quan parlem del corredor mediterrani, tu saps dir-me què és el corredor mediterrani? Ja suposo que és una mena de carretera autopista que va des del sud de França, des de Catalunya Nord, o des de dalt, des de la frontera artificial. T'imagines l'AP7, per exemple, no? Sí, tot fins avall. Però és que l'AP7 no és cap corredor mediterrani, és un corredor mediterrani de transport, diríem, rodat, però no és el corredor mediterrani... Això és el corredor ferroviari. I el ferroviari resulta que pel Penedès tenim que és el que se'n diu el tercer fil. O sigui, tu saps que l'amplada, diríem, de la xarxa ferroviària espanyola, o ibèrica, diríem, és tota més ampla que l'europea. L'europea, sí. Clar, aquí hi ha un primer conflicte. O sigui, si nosaltres estem integrats a Europa, per què no integrem també la xarxa? No, doncs no, encara hi ha diríem, trens, sobretot els rodalies, que van amb l'ample ibèric. Però és que, a més, clar, jo recordo una ministra que deia que faríem el tercer fil perquè és molt més econòmic de fer que no pas tindre que fer unes noves línies, no? I resulta que l'altre dia en una conferència que es va fer al Col·legi d'Enginyers, que era del Manel La Rosa, que és un arquitecte que està relacionat amb el tema del Vallès, amb fent Vallès i tal, va demostrar que era molt més car el tercer fil que no pas fer una cosa tan senzilla com agafar les dues vies i fer-les més estretes. Perquè si tu fiques un tercer fil, resulta que els canvis d'agulles, tot això es complica d'una manera brutal i és molt més car. El tercer fil vol dir un tram de via, no? Un tram de via de l'amplada, no? Sí, no, o sigui, si això és el metro 60 ibèric, doncs el metro 45 és ficar un tercer carril, perquè llavors per allà també hi puguin estar. Però això complica molt tota l'estructura. O sigui, són dues coses que compliquen. O sigui, a part d'això, d'instal·lar el tercer fil, és el tema dels canvis d'agulles i tot això que es complica perquè no és el mateix 2 que 3, no? I a més, l'altra cosa que es complica és el tema de la senyalització. És brutal. Llavors resulta que si tu sumes tot això, és molt més car que no pas que haguessis fet el següent. Pam! Haguessis fet moure, diguem-ne, l'ample de via europeu d'aquesta manera, agafant les vies existents i posar-les totes una mica més. Llavors, disculpa, en aquella imatge, si podem tornar a la imatge, en aquesta imatge, què veiem aquí? Aquí veiem el següent, aviam. Clar, dius, quin és el corredor mediterrani ferroviari? No és el que passa pel Penedès, perquè fixa-t'hi que a Tarragona estan reivindicant, hi ha un grup que reivindica les mercaderies per l'interior. Per ells l'interior és Sant Vicenç de Calders, Vilafranca, Martorell. Clar, això no és l'interior. Això no és l'interior. Per què no és l'interior? Perquè hem de pensar en termes de metròpoli. O sigui, nosaltres tenim Barcelona, que és una metròpoli consolidada, històrica, amb el gran Eixample Cerdà, que és importantíssim, i després hi ha una metròpoli que està, diríem, és més moderna, no està tan consolidada, però que és el Camp de Tarragona. Per tant, són dos nuclis urbans tan importants com perquè es puguin considerar com un sol nucli, que entremig està el Penedès. Però això no vol dir perquè aquí està el problema de les metròpolis. Les metròpolis tenen un creixement, si les deixes, un creixement en taca d'oli. O sigui, elles van creixent fins que tu vulguis, no? Llavors, què vol dir? El Penedès estem al mig i aquest creixement de taca d'oli farà que desapareixi el Penedès i es converteixi en una metròpoli. Però clar... Disculpa'm, que vagi tallant, perquè el corredor mediterrani seria el que veiem en vermell? O no? Fixa-t'hi que allà hi ha com a dos elements importants. Un que ve de Lleida, no sé si... Ve de Lleida, va cap a Igualada, Manresa, continua cap a Vic i va parar a Girona i llavors entra per la Jonquera cap a França. Aquest és l'eix transversal que en aquests moments existeix com a carretera, com a autovia.
I, en canvi, aquest és un projecte que la Generalitat va redactar el 2010 i que inclús va valorar amb uns 7.000 milions d'euros. I llavors aquesta és una estructura bàsica de connexió amb l'interior de la península i França. Per què? Perquè tu no faràs passar totes les mercaderies per dintre d'una ciutat. O sigui, és com dir, doncs, fem passar els trens de mercaderies per la Gran Via. Abans, sí, o el carrer Aragó, no? Sinó que tu les mercaderies les has de treure de la ciutat. O sigui, aquí el gran concepte de les dues estructures ferroviàries és que l'estructura ferroviària que porta el transport de passatgers ha de penetrar dintre de la ciutat i en el lloc més dens de la ciutat, que és el cas de l'AVE. O sigui, l'alta velocitat, o bé els regionals, o bueno, els rodalies, ja no cal dir-ho, no? Per tant, és una estructura que et permet anar del centre de la ciutat al centre de la ciutat i connectar amb totes les poblacions que trobes a lo llarg. Llavors aquí, i quin és l'altre? El transport de mercaderies. El transport de mercaderies és posar fora de les ciutats. Per què? Perquè és unes mercaderies que bàsicament estem parlant no tan sols de les mercaderies que puguin venir de la SEAT o de qualsevol polígon industrial de la petroquímica de Tarragona, sinó que són les mercaderies que entren i surten dels dos grans ports. Entens? O sigui, què vol dir? Que resulta que entre Tarragona i Barcelona, o sigui, la història és que el 19 ja hi ha una moguda de 300 milions de tones a l'any, a part dels ports. I seria aquesta altra part vermella que llavors, la idea és que l'eix de... O sigui, el que seria el corredor mediterrani és aquest eix que ve de baix, que ve per la costa, i llavors es bifurca. A Tarragona gira cap a Reus, de Reus va a Montblanc i Igualada, i llavors allà ja empalma amb el que és l'eix transversal. Aquesta Y és fonamental. I fixa't que des dels dos ports hi ha dos Y que van a parar. El de Tarragona és una Y que neix a Tarragona, al port, va fins a Montblanc i una es desvia cap a Igualada i l'altra cap a Lleida. I la de Barcelona va fins a Martorell i una va cap a Manresa i l'altra cap a Igualada. Què vol dir? Que tu també tens aquesta possibilitat de treure ràpidament tota aquesta acumulació, diríem, de trànsit que està passant a l'AP7 és brutal, vull dir, ja ho veus que això no pot anar. Per què? Perquè alliberen el peatge, que està molt bé, però en canvi no han previst abans que hi ha d'haver una infraestructura prèvia que pugui absorbir precisament això. I quin és el tema? Això ho estan estudiant precisament els de la Fermet, que és una agrupació que porta un català que es diu, com se diu, ara me'n recordo, bueno, és igual. Sí, sé qui és, jo tampoc no recordo el nom, però sé qui és. Després. I que estan estudiant tota Europa i estan proposant una sèrie d'estacions específiques per mercaderies que tenen... Les estacions de mercaderies són molt grans, diguem, no? Perquè tens tu els trens que passen, però després tens unes vies paral·leles, que és quan tu el tren el desvies i carrega i torna a carregar tot. Llavors també hi ha tota una sèrie d'estudis, diríem, ferroviaris, perquè això pugui ser com els viatgers. O sigui, el tren de mercaderies no... Ara què fan amb un tren de mercaderies? Està parat fins que el tenen carregat del tot i llavors surt cap a... D'aquí a no sé on, a París, no? No, tu has de fer un rodalies de mercaderies. O sigui, el tren ha de passar i ja tu informàticament ja saps que tu has de parar a Lyon o has de parar a Montpellier, que et carregaran 3 contenidors, però tu passes per allà, pares 10 minuts, carreguen i te'n vas, no? I aquest tema s'està estudiant molt bé en aquests moments i això aniria una mica d'acord amb aquesta estructura que veus aquí. Aquesta estructura són 3 eixos que ja pràcticament 2 d'ells estan fets, que és el Ferrocarrils de la Costa, que és un metro regional, pensa que tota la costa, el Baix Penedès i el que és el Garraf, pràcticament és un continu construït, no? Llavors, això... Funcionessin bé, seria perfecte. Exactament. Llavors, de Sant Vicenç de Calders, pràcticament a Barcelona és un metro regional. Tu puges i baixes i passa cada 5 minuts, hauria de passar, no? Aleshores, l'eix més interior, que és l'eix que va de Martorell a Sant Vicenç de Calders, aquest seria un regional, que ja està previst que a Vilafranca hi hagi una estació d'alta velocitat. El tema regionals i alta velocitat es poden combinar.
De fet, ara la xarxa d'alta velocitat que va del Vallès fins a Girona hi passen trens de mercaderies, cosa absurda. Per què? Perquè els trens de mercaderies són trens que tenen uns eixos molt elevats i tenen molta càrrega i pressionen molt sobre les vies. I llavors no poden tenir un peralte massa inclinat perquè no tenen suficient velocitat. Llavors perjudica el... Exacte. Llavors què passa? Que cada nit ha de passar un tren per arreglar el tema. M'agradaria, perquè ja veig, estic veient que haurem de fer un segon o un tercer programa, segur, Però, en tot cas, hem parlat d'elements claus, hem vist aquest primer, però tenim un segon, que tu dius resoldre... Perdó, el segon és valorar les capacitats de la matriu ambiental i el paisatge. Podem passar a l'altre... Exacte. Què veiem aquí? No, bueno, aquesta és... Potser aquesta seria... Bueno, és igual. Aquesta és un estudi que nosaltres, dintre dels treballs del Pla Territorial, diríem, estic parlant de la societat civil, del grup Som Penedès i d'altres grups com els de Vegueria Penedès, Pro Penedès, etc., que hem treballat altruistament, molt jubilats aquí, molta energia jubilada. Vam tenir una entrevista amb Bosc Verd. Bosc Verd, sí. Bosc Verd ja l'hem entrevistat també. Sí, i tant, sí, som bastant... Potser aniria millor l'altra diapositiva, no ho sé, l'anterior i aquesta van relacionades. Per què van relacionades? Perquè resulta que, primer de tot, el Pla Territorial inicia els seus treballs i anuncia que, clar, aquest Pla Territorial serà un pla que el que farà serà descontaminar, sobretot el CO2 del trànsit rodat que hi ha, perquè, clar, nosaltres som un corredor, de fet, hi ha la Nacional, hi ha la P2, la P7, etc., no? I l'autopista de la Costa, etc. Llavors, ells ens diuen això, descarbonitzarem el territori. Molt bé, llavors nosaltres estudiem què és el que proposen. I aquestes són peces que ells proposen, sobretot entorn del que seria la famosa Idiada. Aquí el que estem veient són polígons, no? Això són polígons industrials, bàsicament industrials, però que tendeixen a ser logístics. Logístics és càrrega i descàrrega de mercaderies que venen d'un lloc i se'n van a un altre. Aquest és la gran vocació que els polítics, diríem, de sempre han volgut oferir al Penedès. Ells veuen que l'agricultura no té futur i llavors diuen, bueno, com aquesta regió que està aquí, que el raïm va molt tirat de preu, que hi ha sequera, tal. Llavors ells el que diuen és la proposta serà incloure-la amb el que seria aquesta vocació que ha tingut des de fa anys. Primer, el segle passat, ja ho sabem, la segona meitat del segle passat va ser la gran invasió d'urbanitzacions residencials que van ser conseqüència amb la crisi del 80 de que molta gent que tenia la segona residència van vendre's el pis de la ciutat i van anar a parar, van anar a viure allà a la primera residència. Llavors això va generar que, sobretot al Baix Penedès, perquè l'Alt Penedès encara té la vitivinicultura que s'aguanta, van anar... O sigui, és una de les comarques que té un índex molt elevat d'atur, no? Llavors, aquí nosaltres vam demostrar que aquests polígons logístics, el del mig és el famós CIM Penedès, que després va dir Logis Penedès, i que va haver una batalla des del 2004 fins a la crisi del 2008, vam estar, diríem, batallant perquè no es fessi. L'Idiada també ha tingut molt d'enrenou. La Idiada, que s'ha fet, de fet la Idiada és el de l'esquerra, aquell tan gros, que a sobre hi ha un polígon logístic, que ara hi ha un gran conflicte a la Bisbal perquè volen augmentar aquesta superfície de polígon logístic. Clar, tot això comporta, diríem, una degradació de lo que seria el territori. Aquí és quan entra el tema de l'impacte del paisatge. El paisatge té una mala fama encara dintre, diríem, d'aquests mons subculturals, que és dir, el paisatge és una postal, no? Quan en realitat el paisatge és molt més que una postal. I això ho has dit tu quan has fet la presentació amb la normativa europea que obliga, diríem, a preservar el paisatge, etc. De fet, hi ha molta gent segurament que diu el paisatge ha de passar darrere d'aquestes coses. Això és el futur, diguem-ne. Exacte.
Aquest és el hàndicap de tot això. Però, clar, aquí darrere hi ha el que se'n diu creixement, el que se'n diu progrés, que són paraules que sempre han tingut molt de renom, i la gent, home, clar, hòstia, és que al Baix Penedès hi ha molt d'atur, doncs llavors, mira, si hi ha un polígon més... Clar, creem llocs de treball, no? Llocs de treball, però és que resulta que tu fas un anàlisi a fondo de lo que és, sobretot, el municipi de la Bisbal. A principis de segle que tenia 2.000 habitants, ara en té 4.000. Sí. L'índex, diríem, l'índex per càpita d'ingressos familiars està un 20% per sota de la mitjana catalana, o sigui, és bastant baix. I durant aquests anys no ha augmentat, sinó que ha tendit a disminuir. I tampoc ha millorat, diríem, el que seria l'atur. Per què? Perquè si abans eren 2.000, ara són 4.000. I llavors... Encara que hi hagin llocs de treball nous... És un peix que es mossega la cua i, a més, aquests llocs de treball del sistema logístic ja sabem que són llocs de treball de gent que... els toreros famosos, etc. Per tant, estem parlant d'una qualitat baixa del que serien els llocs de treball. Tot això no ho analitzen. No ho analitzen perquè ja a la Bisbal precisament hi ha moltes urbanitzacions i hi ha molta gent que està allà dient volem un lloc de treball. Llavors aquest és el gran problema. Anem a veure si ens dona temps, perquè ens queda molt... Llavors l'altra imatge que has passat abans... La d'abans, passeu la d'abans, aquesta. Aquesta és una proposta alternativa, diríem, la taca lila de l'esquerra, la grossa, aquesta és on està l'Idiada i tots els polígons del seu entorn, no? L'eix que veus a l'esquerra pintat de verd que arriba fins al mar és la riera de la Bisbal. I tota aquella taca verda, fins a arribar a la taqueta... Això és una proposta que va fer en el seu moment l'Ajuntament de Banyeres de crear un parc agrari. I que llavors la idea seria negociar amb l'Idiada perquè agafessi un tros del que és el cim, el Logis Penedès, perquè ara ja tenen un pla fet per ampliar la idea de l'altra banda, i de que hi hagi una escola, diríem, laboral, tècnica i tal, però que en canvi, acompanyat de tot això, hi haguessi dos elements importants que s'haurien de tirar endavant. El parc agrari, que és aquesta taca, i la recuperació de la riera de la Bisbal com a eix vertebrador, diríem, paisatgístic, mediambiental, que va des del Montmell fins a arribar a les Madrigueres. Veiem la tercera imatge, que seria el... O sigui, passeu la tercera a aquesta. Que això, diguem-ne, és el tercer element clau que deies tu. A veure si aquest el podem explicar. Què veiem aquí? Aquí, clar, la lluita que nosaltres tenim és dir, aviam, senyors, si volem fer si han de fer un pla territorial, que a més d'una vegueria que ha nascut des de baix, i per tant no és el mateix que la que han muntat, diríem, el poder des de les seves pròpies administracions, el que hem de fer és també un pla des de baix. I a més, perquè hem canviat de segle i perquè la situació és molt diferent dels plans territorials anteriors. Hi ha dos temes o tres principals. La crisi ambiental, que aquesta s'ha de tenir molt en compte. Pensa que al Penedès estem en sequera, per tant, tu no pots fer un creixement. Tu no pots créixer perquè sí, vinga, polígons industrials, polígons residencials, sinó que tu tens que valorar fins a quin punt tu tens les matèries primeres que alimenten la població o les activitats econòmiques en funció del que tens. Si no, llavors tindràs que anar a buscar l'Ebre i els de l'Ebre diran que, quan hi hagi sequera, diran que no, i llavors què passa? Llavors anirem al mar i el mar està totalment salinitzat, perquè al llarg de la costa mediterrània i més cap al sud, Múrcia i tot això, està ple de desaladores. Això també és un problema crític, no? Per tant, aquí veiem... Sí, aquí el que veiem són totes les àrees que tenen activitats agrícoles. Les més grans i verdes són, per exemple, l'àrea vitivinícola del Penedès, que és el central. La més gran, la de l'Alt Penedès. Exacte. Després hi ha la part de la conca del que és per sobre d'Igualada, que és l'Espiells? Sí, exacte. L'Espiells, no? Sí, Espiells, que és la conca d'Òdena, que allà és de secà, és més
de cereals, però que també hi havia hagut vinya, i n'hi ha a sota, de fet. Després està tota la zona, diríem, de Sant Sadurní, que també, tot i ser, diríem, formar part del que és la vitivinicultura del Penedès, ells tenen diguem, com una especificitat pròpia, no? Que és tot el tema d'espiells. Després també veiem uns parcs rurals, no? Hi ha parc rural de Montserrat, parcs agraris... Exacte. Els roses són més activitats molt puntuals que es produeixen, diríem, en zones com, per exemple, al Montmell hi ha la Cota 500, que és també una zona agrícola que tenen un valor paisatgístic molt important, perquè són les vinyes que es fiquen per entremig dels boscos, que aquest és un tema de referència pel tema dels incendis, que és dir, la idea de tornar a introduir, com era abans, vinyes entremig dels boscos perquè facin de tallafocs, i a la vegada aquestes vinyes també s'aprofiten, diríem, d'aquesta elevació i, per tant, tenen més humitat, menys perill, diríem, de sequera, etc. No? I llavors, cada un d'aquests punts representa doncs, una d'aquestes especificitats, no? que hi ha en el territori. Això ho havíem fet perquè, clar, la gent no se situa en el mapa. O sigui, tu li preguntes a algú què és la vegueria Penedès i molta gent no ho saben. I tampoc, si no saben això, no saben què hi ha dintre. Si no saben el contenidor, no saben el continent. Penedès encara els hi sona, però la resta ja no. Exacte. Llavors, aquest és un tema didàctic que s'ha de... I nosaltres vam començar això ja fa anys amb el tema del parc agrari, del que se'n deia el RAP, Regió Agroalimentària del Penedès, basant-se en experiències interessantíssimes ja del final del segle passat i principis d'aquesta, com el Parco Sud Agrícola de Milano, com és, per exemple, tots els ranks, en anglès no sé com se diu, però tots els anells agrícoles de les ciutats angleses, que es va començar a néixer, diríem, per la prevenció de que si hi havia guerra i si les illes es quedaven aïllades poguessin tenir la capacitat de poder ser autosuficients, cosa que ara torna. França està ple. França està ple de parts d'aquestos. Pau, estem fora de temps. Vale. Per tant, quedes emplaçat, segur, per un altre programa. Tu com vulguis. Ja candelitzarem això. Mentre vagin bé els metros, els trens i el... El metro no ho sé, i els trens segur que no. Hem d'explicar moltes més coses, i per tant... Sí, i no ha quedat clar, jo crec, tampoc el tema, perquè és que cada un d'aquests temes és un tema molt dilatat. I és el tema de lo que és la variant ferroviària, que és molt important. Però és que, a més, ja vaig enviar un dossier també d'uns estudis que s'està fent d'aquell tren que va per l'interior... Igualada, no?